Jo personalment he fet aquesta síntesi, eh? És una manera de fer una síntesi entre mil possibles, eh? Jo, en aquest sentit, la meva síntesi és bastant lineal, però cadascú pot fer una síntesi segons cregui convenient. Per exemple, una altra manera de fer-ho seria agafar la idea central, fonamental, d'aquest prefaci, i al voltant d'aquella fer una mica com els mapes conceptuals, al voltant d'aquella idea central anar-hi afegint altres que l'acompanyen, que se'n deriven, que són paral·leles, que són conseqüències o que són causes, eh? Això depèn molt de cadascú. A mi m'ha semblat que fer-ho de manera lineal en aquest cas ens podria ajudar a entendre el pròleg, però és una estratègia entre d'altres, eh? No vull fer tossut en aquesta estratègia. Eh? Jo destacaria doncs el següent. Primer, segons Nietzsche, l'ésser humà es desconeix a si mateix. Com ens deia Narcís l'altre dia, posava èmfasi en aquest desconeixement que els humans tenim de nosaltres mateixos mateixes, malgrat saber tantes coses, fins i tot sabem moltes coses científicament de nosaltres mateixos, i malgrat tot ens desconeixem. Per què? L'important és potser el per què, o sigui, el punt de vista que utilitza Nietzsche per a fer aquesta afirmació. I a mi em semblaria que seria aquest, perquè no para esment a les seves vivències. Col·loca l'àmbit en el qual podria obtenir coneixement de si mateix en una altra esfera, en un altre pla, en una altra dimensió. No para esment a les seves vivències, a les seves experiències més directes i immediates de la vida. Ens pensem que ens podem conèixer millor en el pla de la ciència, per exemple, en el pla de la psicologia, de la sociologia, de la historiografia, en el pla de les ciències humanes o de les ciències naturals, i en canvi no donem valor, no valorem doncs, de nivell filosòfic, eh? Una experiència autobiogràfica que té un valor filosòfic. I això coincideix amb l'òptica que ell també intenta defensar aquí. Eh? No es pot fer filosofia al marge de la biografia, al marge de l'atenció a aquestes experiències immediates. No? Són pensaments que descansen en una voluntat fonamental de coneixement, que sempre ha acompanyat el filòsof, i que ens acompanya a tots, que és característic de l'ésser humà, la voluntat de coneixement. On ens equivoquem no és en tenir o no voluntat de coneixement, sinó a l'hora de situar la font d'aquest coneixement, a l'hora de buscar la font que ens aporti el coneixement que busquem. Aquí és on possiblement ens equivoquem segons Nietzsche. Aquest impuls remot pel coneixement es troba en la tendència natural de Nietzsche a afrontar ja als 13 anys el problema del mal. El problema del mal, que és un problema fonamental de l'ètica. Per tant, el problema de l'ètica, el problema dels valors, el problema del bé, el problema del mal, el problema de la culpa, de la responsabilitat, de la consciència. O sigui, en la qüestió sobre l'origen dels conceptes, els conceptes que utilitzem per a parlar de moral i per a donar una orientació ètica a la nostra vida. Els conceptes de bé i els conceptes de mal, que utilitza la cultura occidental. Ell es troba, és jovenet, es qüestiona com ho han fet tots, a aquestes edats, tots ens han fet les grans preguntes de la vida, i ens hem trobat certes respostes ja prefabricades a la cultura ambiental, no? I ens hem trobat en aquestes respostes prefabricades determinats conceptes, com el concepte de bé, el concepte de mal, el concepte de culpa, de consciència, d'ascetisme, d'autosuperació, que són els altres temes de què s'ocupa en la segona i la tercera dissertació. No? La consciència de culpa, segona dissertació, la tercera dissertació, doncs el tema de l'ascetisme, de l'autosuperació. No? D'acord, doncs aleshores va fer de Déu, en aquella edat, als 13 anys, va fer de Déu el pare del mal. De la mateixa manera que la tradició occidental fa de Déu el pare del bé. I per tant va pensar, és incoherent fer de Déu el pare del bé i no veure'l a la vegada com a responsable últim del mal que hi ha en el món. Per tant, si busquem un origen últim per al bé, per al concepte de bé en el món, doncs també hauríem de buscar el mateix origen per al concepte del mal. No? I aleshores, després, se'n va adonar que aquesta estratègia de convertir a Déu en pare del bé i pare del mal doncs no funciona. Que en el fons és caure en la mateixa trampa, en la trampa teològica. La trampa de buscar una explicació teològica per a coses que no són teològiques, segons ell. D'acord? Per tant, si fem de Déu el pare del mal, en el fons estem simplement girant la moneda de l'altre cantó, però ens quedem exactament amb la mateixa moneda, no hem passat de la peseta a l'euro encara, continuem amb la peseta. Per tant, va abandonar aquest enfocament teològic i es va començar a preguntar per les condicions sociohistòriques. I és interessant això.
perquè ja demostra que després serà lògic que vagi a buscar la filologia com a eina indispensable per a fer filosofia, perquè ell creu que l'explicació dels conceptes que s'utilitzen a la filosofia es troba en un origen sociohistòric, cultural, i no en una elucubració merament conceptual, abstracta, desconnectada de les condicions concretes, no?, de la societat. Aquestes condicions sociohistòriques en què l'home es va inventar els judicis de valor moral. Com ens hem inventat aquests judicis de valor? El bé i el mal, la distinció entre el bé i el mal. Hi ha hagut d'haver-hi al darrere unes determinades condicions culturals que han portat a l'origen, a la creació i a la justificació i a la utilització d'aquests conceptes. Condicions sociohistòriques en què aquests judicis de valor són basats en la distinció entre el bé i el mal, són produïts per uns interessos de classes dintre de grups socials, per exemple. Així volia aclarir el valor que cal atribuir a aquests judicis tradicionals. En comptes de caure en la trampa de fer el joc a aquests judicis tradicionals, i per tant simplement acabar de completar aquests judicis dient que Déu també és el pare del mal, això és una trampa teològica, es caure en la trampa teològica, abandonem l'enfocament teològic. Déu no és ni pare del bé ni pare del mal. Déu és un invent de la cultura. I la distinció entre bé i mal també és un invent de la cultura. Anem a veure per què es produeix aquest invent. I així explicarem el valor d'aquests conceptes morals. No? Ens diu també que el llibre del doctor Paul Rey de 1877, titulat L'origen dels sentiments morals, ja s'assembla una mica això a la genealogia de la moral, origen dels sentiments morals, li va mostrar que cal cercar d'explicar millor la genealogia, o sigui, la història genètica, la formació genètica en la història dels judicis morals. I s'entén per genealogia la reconstrucció en forma d'hipòtesi. No ens hem de prendre la reconstrucció de Nietzsche com si fos una descripció històricament exacta de com van anar les coses, sinó que és una hipòtesi reconstructiva que ell fa per explicar l'existència d'aquests conceptes. Tant és així que quan avui dia es critica Nietzsche i se li diu, home, la teva explicació genètica, filològica, de l'origen d'aquests conceptes, sabem avui dia que no és del tot exacta, no?, que és criticable. Però això amb ell no li preocuparia gaire, perquè ell és conscient que fa una reconstrucció hipotètica, presenta una hipòtesi. No, no es tracta aquí de ser fidel al que la història, amb els seus documents escrits, ens permet afirmar amb seguretat, no?, que possiblement sobre aquest tema no es pot afirmar molta cosa amb seguretat, perquè quin és l'origen de la moral és difícil d'escatir del tot. No? Doncs bé, en forma d'hipòtesi de les circumstàncies i de la finalitat amb què va aparèixer per primer cop la distinció entre el bé i el mal, així com l'exposició de l'evolució posterior del significat canviant, la transformació en el significat d'aquests conceptes morals al llarg de la història de la cultura occidental. Les transformacions que se'n diuen avui dia semàntiques, no? Transformació semàntica, transformació del contingut d'un concepte, d'una paraula. No? Origen, evolució, transformació. D'acord? I per tant és important això, després ho comentaré, perquè aquí la reconstrucció històrica, filològica, hipotètica pren el lloc de la metafísica tradicional. D'acord? És la proposta que ofereix Nietzsche. Si volem fer metafísica, l'única metafísica veritablement acceptable és aquesta. Aquella que no és metafísica en el sentit clàssic, sinó que és una reconstrucció filològica. Però Nietzsche també entén la genealogia de la moral com un mitjà per fer una valoració filosòfica crítica de la moral, que tradicionalment s'ha defensat públicament a Occident. Per tant, no es tracta només d'explicar, sinó hipotèticament, sinó que també es tracta de jutjar, de fer un judici sobre el valor d'aquests valors tradicionals. D'acord? Aquesta moral tradicional també va constituir la filosofia de Schopenhauer, el seu mestre. Ell venera Schopenhauer en un cert sentit, i en un sentit el critica de manera furibunda, perquè el que no li agrada de Schopenhauer, tal com expressa la tercera intempestiva, és que sigui un filòsof pessimista. De fet, Frederick Copleston té una monografia sobre Schopenhauer molt maca que la titula així, Filòsof del pessimisme. D'acord? I és això, o sigui, Schopenhauer creu que l'actitud millor davant de la vida és la negació de la vida, paradoxalment. Com més anul·lis la voluntat de viure,
doncs més superes el problema de l'existència. I això Nietzsche no ho pot suportar, perquè és un pensador vitalista. Ell creu que exactament s'ha de fer el contrari, ens hem d'abraçar la vida, no negar la vida, no girar l'esquena a la vida, sinó acceptar-la i incorporar-la de manera directa, clara i conscient. Des de Nietzsche, que subratllava els instints de compassió. Pot semblar estrany que un autor com Schopenhauer, que ens invita a girar, a girar-nos d'esquena a la vida, ens inviti a tenir aquestes actituds ètiques com les més adequades a la nostra condició humana, que són les actituds de compassió, d'autonegació, de sacrifici, de no egoisme, d'obertura, de sensibilitat, no? De solidaritat amb els altres. Però té una explicació en la filosofia de Schopenhauer molt simple, i és que com que tots estem fets de la mateixa pasta, és a dir, el que hi ha en el fons de cadascú és la voluntat de viure, i aquesta voluntat és la mateixa en tothom, nosaltres no som més que fenòmens, manifestacions cap enfora d'una única voluntat, el meu sofriment és el teu sofriment i el teu sofriment és el meu sofriment. Perquè en el fons estem tots units en la mateixa realitat que ens defineix. I per tant no té sentit ni l'egoisme, ni té sentit doncs, les ganes de passar per damunt dels altres, al contrari, el que té sentit és la compassió. Perquè tots som víctimes del mateix sofriment. A tots ens fa patir la mateixa cosa. I la mateixa cosa que ens fa patir a tots és la voluntat. Per tant, si reconeixem en el sofriment dels altres que no és un sofriment dels altres, sinó també un sofriment meu, estic comprenent el misteri més profund de la vida, que és que tots procedim d'una voluntat que ens fa patir a tots. I per tant, la compassió és l'actitud més adequada, no? Doncs bé, creu Nietzsche que Schopenhauer fa massa el joc a la moral tradicional occidental, que subratlla justament aquests valors de l'autocompassió, de la compassió envers els altres, perdó, de la sensibilitat, del no egoisme, de l'autosuperació. No? I és la part de crítica radical que Nietzsche fa de la filosofia del seu mestre Schopenhauer. Nietzsche rebutja aquesta filosofia moral, perquè representa un no a la vida i un no a un mateix. I així és el símptoma més evident, la filosofia de Schopenhauer, de la decadència de la cultura europea. En el fons, Schopenhauer no és res més que un últim exponent, molt més lúcid i més conscient, de la trampa occidental, però un últim exponent de la trampa en què tots caiem, la trampa de la cultura occidental. Ni Plató, ni Spinoza, ni Rochefoucauld, ni Kant no havien arribat al punt de valorar tant la compassió com Schopenhauer. D'acord? I per tant, Schopenhauer en aquest sentit és un exponent molt pur, molt clar, molt simptomàtic doncs, de la decadència de la cultura occidental. Què cal fer, doncs, a la vista d'això, d'aquest panorama? El que cal fer és una crítica radical dels valors morals heretats, dubtant que tinguin realment el valor que se'ls atribueix. Aquests famosos valors morals tradicionals no tenen el valor que se'ls atribueix, no? Són, com deia la Francesca a l'última sessió, si no recordo malament, són una trampa, un engany. Aquest escepticisme respecte de la moral heretada acaba afirmant que allò que és tingut tradicionalment per èticament bo no és superior de cap manera a allò que és tingut per pervers. D'acord? Que en el fons la distinció entre bo i pervers no és una distinció objectiva en si, sinó una distinció interessada. El bé no és més favorable, no és més útil, no és més profitós que el mal. Al revés, la defensa dels valors tradicionals ha impedit a l'home desenvolupar tota la seva potencialitat, l'eclosió de vida, l'expressió de vida, l'explosió de vida, la magnificència vital de què és capaç l'ésser humà en aquest món. I això és imperdonable. Manca, de fet, una atenció seriosa a la història real que ha seguit la moral, al conjunt de valoracions morals, i cal una metodologia nova per investigar aquesta història, o sigui, una genealogia, una reconstrucció hipotètica del seu origen, de la seva transformació, de la seva utilització, de la seva justificació. I no pas una interpretació psicològica a la manera dels autors anglesos contemporanis com el Herbert Spencer i després tots els utilitaristes, no? des de Hume passant pels Mill, etc. No? D'acord? Res d'interpretació psicològica a l'hora d'explicar la moral, sinó reconstrucció històrica ni que sigui hipotètica.
Nietzsche creu que aquest escrit només serà ben comprès perquè s'hagi llegit els seus escrits anteriors, i aquí imita tranquil·lament Schopenhauer, s'agafeu l'obra de Schopenhauer, El món com a voluntat i representació, les primeres pàgines són per dir el meu escrit, no l'entendrà ningú que primer no s'hagi llegit, doncs el tractat sobre el principi de raó suficient, bla bla bla, i cita unes obres seves concretes, aquí fa el mateix. Hi ha molts tics de Nietzsche que són calcats de Schopenhauer, aquest és un. Doncs bé, això, qui s'hagi llegit abans Així parla Zaratustra i altres escrits seus, com Humà, Massa Humà i l'Anticrist, és una època en què estava intentant escriure la seva magna obra, igual que Schopenhauer va escriure la seva magna obra, El món com a voluntat i representació, un tot impressionant així, en edició de format petit són 800 pàgines. Doncs ell estava escrivint el seu magnum opus, la seva gran obra, que s'havia titulat Voluntat de poder o alguna cosa semblant. Va canviar de títol moltes vegades i no la va poder acabar perquè va morir abans, però també volia escriure això, la seva gran obra. No? Doncs, només qui hagi llegit totes aquestes obres anteriors, tot i la forma aforística d'alguns escrits com aquest, Així per la Zaratustra i en bona part l'Anticrist, doncs podrà comprendre el seu pensament. Aconsella fer doncs, el que ens deia el Narcís, rumiar, mastegar, remastegar, regurgitar, tornar a pair, el que sembla que ja està mig pair, tornar-ho a treure doncs, el païdor primer, on torna a ser triturat, per veure si d'aquesta manera ho podem metabolitzar millor. Doncs anar fent això. Bueno, això, com veieu, és una síntesi que només fa que recordar el que la síntesi de Narcís ens va presentar. No? Ja personalment jo us ofereixo tres o quatre idees que les submeto doncs, a discussió. Estic segur que se'n podrien treure d'aquí 400 idees més i ben diferents aquestes i més importants. No? A mi se m'acut dir això, de moment, per veure com podem aprofitar una mica el que diu Nietzsche sense haver d'acceptar-lo ni criticar-lo del tot. És a dir, alguna cosa aquest senyor diu que potser val la pena que la tinguem en compte, no? Tant si som nietzscheans com si no som nietzscheans, no? Doncs primer, jo crec que entendre la moral, que és el tema que ens ocupa aquest any, el tema de la moral, aquesta dimensió de l'ésser humà, que és una dimensió sorprenent, que semblaria que només la tenim nosaltres en el concert de les espècies que coneixem, del món animal, semblaria que només l'ésser humà és un ésser amb dimensió moral, que no pot viure la seva vida sense tenir en compte el tema de la moralitat, de l'ètica, no? Doncs a mi em sembla que entendre la moral requereix entendre l'ésser humà. I és el primer paràgraf del prefaci, no? No ens entenem prou a nosaltres mateixos. La importància de no entendre'ns prou a nosaltres mateixos em penso que consisteix en això, que potser tampoc no acabarem d'entendre aquesta dimensió de l'ésser humà que és la moral. El coneixement de la nostra pròpia condició precedeix la comprensió de la moral. És una idea interessant, tant si som nietzscheans com si no. El coneixement de la nostra condició precedeix, és gairebé necessari, requerit, per a comprendre la moral. O sigui, no sembla possible comprendre adequadament el significat dels termes morals, que utilitzem en la nostra tradició o en qualsevol altra tradició, tradició hindú, budista, la que sigui, ni en general el sentit de la dimensió moral de la vida humana sense definir una mica qui és l'home. Si no tenim una certa idea o no partim d'una certa definició o comprensió o descripció de la condició humana, sembla difícil doncs, acabar de valorar del tot la importància d'aquests conceptes. No? Mentre no assolim una idea adient, completa, més, ni que sigui en estat provisional i sempre perfectible, no? De la moral, de la nostra condició, perdó, no tindrem el criteri just per a valorar la moral. Nietzsche ens obliga, doncs, a preguntar-nos qui o què és l'ésser humà i a explicitar la idea de l'home que sovint, de manera implícita, utilitzem quan defensem una determinada moral. En aquest sentit, el que ens ve a dir és que la moral és derivada de la condició humana, d'acord? I això penso que és una idea que val la pena que la posem a la motxilla i que la utilitzem doncs, en circumstàncies, o en estudis, o en lectures, o en reflexions diferents. No? Una altra idea que em sembla que és interessant. Els conceptes morals tenen una matriu cultural. Podria dir així, dic així de manera ràpida, telegràfica, però ja s'entén. És també una intuïció molt important. Perquè a vegades ens hem pensat que la moral plou, cau del cel, verticalment, no? Xum. D'un suposat món superior, transcendent, absolutament distant
i diferent del nostre i cau per una espècie de revelació divina, i fins i tot ens hem imaginat que la revelació religiosa del judaïsme i del cristianisme o d'altres textos sagrats que també es consideren revelats, com per exemple l'Alcorà, ha consistit en una revelació ètica. Déu s'hauria comunicat a la humanitat per comunicar, per revelar, per donar a conèixer una ètica, que hauria baixat del cel verticalment, no? I oblidem que enrere de tota ètica hi ha sempre un origen cultural, té una matriu cultural, no? És una idea interessant de Nietzsche, que jo penso que sí, que val la pena aprofitar-la. Sense entendre bé les claus de la cultura que ha forjat els conceptes morals, hi ha el perill d'interpretar aquests conceptes d'una manera absoluta, descontextualitzada, ahistòrica, com si estiguessin desvinculats de tota cultura i constituïssin veritats eternes de valor universal. Al seu torn, la clau de comprensió d'una cultura es troba en la relació que s'hi estableix entre bàsicament dos grups socials, diu Nietzsche, no? La clau de comprensió de la història, de la cultura, seria aquesta. El grup social dels poderosos, que sobresurten per les seves qualitats excepcionals, físiques, psicològiques, socials, econòmiques, culturals, bla, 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 i els febles, que com que no tenen aquestes qualitats excepcionals, senten enveja de l'excel·lència dels poderosos. Ell ho explica així. La Inés això ens ho comentarà més detalladament. La cultura dominant en una societat dona la clau per valorar els termes morals que la societat imposa als ciutadans. Sembla fins i tot això un llenguatge una mica marxista, o bastant marxista, no? Tot i que ell no estaria d'acord amb la teoria marxista. La moral és un producte cultural. Nietzsche obliga, doncs, a sospitar dels interessos ocults, per això se l'anomena mestre de la sospita, sospitar dels interessos ocults que hi ha enrere dels termes morals aparentment desinteressats, aparentment nobles, aparentment universals, aparentment objectius, evidents per si mateixos, descontextualitzats i amb un valor transcultural. És un mestre de la sospita que ens ensenya a no ser ingenus. Jo no dic aquí que tingui raó o no a considerar que la clau d'explicació de la cultura és l'enfrontament entre dos grups socials bàsicament. Jo no m'hi poso amb això, o de moment no m'hi poso. Però sí que crec que la idea és interessant, que els conceptes morals tenen una matriu cultural, és una idea que val la pena d'aprofitar-la. Tercer, i acabo. Aquest escepticisme envers la cultura heretada que caracteritza la filosofia de Nietzsche no ha de ser l'expressió d'una actitud iconoclasta, antimetafísica, anticlerical o reactivament atea. No ha de ser expressió d'això. Per a Nietzsche, destrossar per destrossar vol dir moure's en la mateixa òrbita del que es vol aniquilar. Ell no és un ateu en aquest sentit que vulgui ser ateu per destrossar la cultura creient que l'envolta. Això no té cap mena de sentit. En el fons, fer això és fer el joc, com abans hem dit, creure que Déu és el pare del mal és fer el joc a la idea teològica. Si jo em poso ara a criticar per criticar la cultura teològica, metafísica que m'envolta, i estic fent el joc en el fons. Accepto les seves regles de joc. Entro en el ring amb els mateixos guants de boxa i les mateixes normes i em sotmeto al que aquesta cultura considera que és acceptable en un debat dialèctic, no? Doncs no, s'ha de canviar d'escenari, no és aquest. No s'ha de jugar amb els mateixos criteris i no s'ha de ser capaç de portar, al contrari, s'ha d'intentar ser capaç de portar alguna cosa nova. Per això tan erroni és fer de Déu el pare del bé com acusar-lo de ser el pare del mal. És caure en la mateixa trampa. El que cal fer és canviar de sistema planetari, enfocar les coses d'una altra manera. Ara el Sol ha de ser el de la Terra mateixa. La Terra mateixa, la vida tal com la vivim en aquest planeta, tal com ella se'ns imposa, és el criteri, no el cel. No, o sigui, la vida ha de ser el criteri amb la seva voluntat de poder. I és l'aportació que ell intenta fer, no? Nietzsche obliga, doncs, a prendre en consideració la vida com a criteri per definir la condició humana. Jo que deia al començament, que s'ha de partir d'una certa precomprensió o definició o descripció de l'ésser humà, ell proposa que en aquesta precomprensió o definició de l'ésser humà integrem de manera clara, explícita, el concepte de vida.
la realitat de la vida com a tal, no? I derivadament com a criteri de la moral, la vida. La moral, doncs, no és una realitat originària, sinó derivada. Derivada. Derivada vol dir que hi ha una altra que n'és més fonamental, és més fonamental que aquesta altra, que l'explica, la justifica, i al servei de la qual es troba la segona. La moral al servei de la vida i no la vida al servei de la moral. Per tant, es tracta de fer una inversió copernicana. Comptes de ser la Terra, doncs, la que gira al voltant del Sol, farem que tot gira al voltant de la Terra, no? Una inversió copernicana, ja, doncs, en sentit no copernicà, justament, no? Per tant, els seus criteris, els criteris morals, no són inqüestionables, no són fonamentals, bàsics i primigenis respecte de qualsevol altre criteri, sinó que són, els criteris de la moral són tan secundaris, tan derivats i efecte com qualsevol altre criteri. No constitueix la moral un àmbit que se'ns imposa per si mateix sense cap pressupòsit previ. L'únic criteri primigeni i origen, matriu i fonament de qualsevol altre criteri és la vida. Això és interessant, tant si estem d'acord com si no estem d'acord, aquí hi ha una cosa que val la pena aprofitar. Cal, doncs, reflexionar sobre la vida i la seva relació amb l'ésser humà. És un tema que ens el posa Nietzsche, ens el posa al davant. I si ens el posa al davant, val la pena que l'aprofitem, perquè en si és un tema que té la seva grapa, el seu interès, no? Per exemple, hem de reflexionar què és la vida. Com la podem definir? Com la podem descriure o exemplificar, si és possible fer-ho? Una concepció biològica de la vida suficient? Quina concepció de la vida tenia Nietzsche? D'acord? És una realitat simple o s'expressa a nivells diferenciats? És allò que se'ns mostra o té una profunditat que no es veu en els seus fenòmens, en allò que se'ns mostra? Com deia Schopenhauer, enrere dels fenòmens vitals hi ha una profunditat que no es manifesta directament, sinó que la captem indirectament, o no, o més enrere dels fenòmens no hi ha cap altra dimensió més profunda. Pot la vida generar valors per ella mateixa? O a la inversa, és l'ésser humà qui crea aquests valors i els imposa la vida? Són preguntes, eh? Preguntes que com a filòsofs, com a filòsofes, ens hem de plantejar. No podem dir que aquestes preguntes no tenen cap importància i cap valor, tot al contrari. És l'ésser humà simplement un producte de la vida? O és portador d'alguna realitat que transcendeix la vida en general? O no? Quins valors protegeixen, desenvolupen i expressen millor la vida que altres? I per què? És correcte entendre la moral de la compassió com una expressió de feblesa, de manca de fer en la vida, de voluntat d'afeblir la vida, que són les acusacions que Nietzsche fa, no? I de triomf venjatiu dels que no són poderosos? Defensem una moral de la compassió perquè en el fons ens estem venjant dels poderosos? Rumiem bé totes aquestes coses perquè és el que ell ens proposa, no? Rumiar. Abans de precipitar-nos a fer judicis de valors, ho tenim en compte tot això, de seguida se'ns dispara la nostra maquinària ètica que ja portem sempre a punt a la butxaca, no? Doncs bé, jo crec que una miqueta de Nietzsche se'l podria aprofitar en aquest sentit. Hi ha tota una sèrie d'interpel·lacions aquí, de preguntes, que són interessants per elles mateixes i que no es pot dir, mira, jo si vaig en contra de Nietzsche ja tot això no m'interessa, o a l'inversa. M'interessa tant Nietzsche i m'agrada tant que me'l crec al peu de la lletra i ja no em faig cap més qüestionament ulterior. Penso que s'hauria de buscar una miqueta un equilibri, una postura equidistant d'un extrem i de l'altre. Bueno, això és el que jo us volia dir. Bé. Sí? Els poderosos refereixen als... Com dius? Els poderosos es refereixen als classes aristocràtiques. Sí, però no coincideix necessàriament amb una classe social establerta. Òbviament que ha anat juntament amb una classe social establerta, com per exemple la classe dels nobles, d'aquells dels aristòcrates, i la classe dels sacerdots, i la classe dels nobles podria ser, per exemple, en aquest cas, o dels corts dels poderosos, la burgesia en una època determinada de l'evolució d'Occident. No? En cada època determinada podríem fixar una classe social que encarnaria el que ell anomena els poderosos, no? O les qualitats dels poderosos. Però no feu aquesta identificació perquè si no aleshores entrem en una òptica clarament marxista.
els burgesos contra els proletaris. I bueno, això ell considera que és una característica de l'ésser humà i una característica de tots els temps. I a més considera que a partir més o menys del triomf del cristianisme, del judeocristianisme i de l'enfonsament de l'imperi romà al segle V, Europa entra en una fase en la qual aquesta distinció entre febles i poderosos no s'ajusta tant a classes socials com més aviat a una mentalitat del conjunt, que aprofiten els que són poderosos i que en cada època històrica són classes diferents, no? Bueno, si no teniu res més a dir, comentar, doncs aleshores donaríem la paraula a l'Inés, que ens exposarà la síntesi del primer tractat. Doncs quan vulguis, engegues. Bueno, primer de tot, us demano disculpes si estic nerviosa o si m'entrebanco, perquè no estic acostumada a parlar en públic. Ja quedeu avisats? Començo amb les idees més importants d'aquest primer tractat. Aquest primer tractat es titula Bo i dolent, bo i malvat, fent referència respectivament a dos tipus de morals. La moral dels nobles, dels forts, i la moral dels dèbils, dels esclaus. El tema principal al voltant del qual hi ha en aquests 17 capítols, i que és bastant important no perdre la vista, és com s'ha originat la distinció entre els conceptes morals bo i dolent. Nietzsche, per averiguar aquest origen, es basa primer de tot en l'etimologia, que és la ciència que estudia l'origen i el significat de les paraules, i per una altra banda es fixa en dues classes socials, per dir-ho d'una manera. La classe dels nobles, dels aristòcrates, la classe social superior, i la classe sacerdotal, en concret els jueus i els cristians, per dir-ho d'alguna manera. Us comento aquestes tres coses perquè així sigui una mica més fàcil seguir l'explicació d'aquests 17 capítols. Nietzsche comença aquest tractat descartant l'explicació que fan de la moral als psicòlegs anglesos. Es refereix en concret a Spencer, a Hume i a Stuart Mill, no? Són els que més es refereix. Diu que s'equivoquen en el moment que basen la seva explicació en la part honorable, en la part altruista del ser humà. I deixen de banda la part no tan idealitzable, la part més instintiva, més impulsiva, la part, com diu ell, més fosca, la veritat simple, repugnant i no cristiana. És a dir, que s'oblidant d'un 50% de l'interior de l'home, no? De la part aquesta més instintiva, en el sentit que té un paper molt, molt important a l'hora d'entendre la distinció entre els conceptes morals bo i dolent. Vaig massa ràpida? No. Molt ràpid. Bueno, doncs en el segon punt diu que el concepte i el judici de valor bo i dolent no van tenir un origen utilitarista, sinó que van tenir un origen aristocràtic, en el sentit que van ser els nobles, els poderosos, és a dir, els homes de classe social superior, els que es van valorar a ells mateixos i a les seves accions com a bones. És a dir, es basaven en la seva condició de superiors per anomenar-se ells mateixos bons. Així doncs, el llenguatge és com una manifestació, és exteriorització del poder dels qui dominaven. Per tant, els psicòlegs anglesos anaven bastant equivocats quan pensaven que el concepte moral bo neix en l'utilitat social de la conducta que no és egoista. Per un moment aquí per comentar que l'utilitarisme, com suposo que ja sabeu, és una teoria ètica que pensa que la moralitat de les accions ve condicionada o ve determinada per l'utilitat que pugui produir en el conjunt dels individus. I que amb el temps, pensen els psicòlegs anglesos, que aquest origen s'oblida i ja passen a donar-se com a bones en si aquest tipus d'accions morals que no són egoistes. Però bueno, Nietzsche insisteix una altra vegada que aquesta explicació utilitarista de l'origen de la moral no és vàlida perquè és simplista
i deixa de banda aquesta part de l'interior de l'home més fosca i més instintiva. D'aquesta manera, noble i aristocràtic, en el sentit de classe social superior, o com diu Nietzsche, de preeminència política, va ser el concepte base a partir del qual es va desenvolupar el concepte bo. Com ja sabeu, Nietzsche era, a part de filòsof, era filòleg i tenia molt bon domini de la llengua, i recorre a l'etimologia per justificar l'afirmació que acaba de fer. Ens posa l'exemple de la paraula alemana Schlecht, no sé si està ben pronunciat, que significa dolent i que etimològicament és molt semblant a Schlicht, que significa simple. Del que es dedueix que el que és estamentalment inferior, l'home de classe social inferior, que és simple, és valorat pels nobles com a dolent a seques. Els nobles, doncs, se sentien homes de categoria superior i, per tant, bons. I per denominar-se d'aquesta manera es recolzaven en una característica típica del seu caràcter, que és la veracitat, entesa com el que és real, com el que és autèntic. Els nobles es denominaven ells mateixos veraços, en el sentit de que són reals i de que són verdaders, encara que amb el temps aquesta sensació té un gir subjectiu i passa a significar una qualitat del subjecte i ja no estar en una característica de grup social. Partint d'aquesta condició de veraços, d'autèntics, els homes nobles consideren els homes de classe social inferior com a mentiders, com a covards. I torna a justificar-ho a través d'aquesta relació etimològica del llatí. Així doncs, per exemple, diu que bonus, que significava bo, ho relaciona amb bellum, que significa guerra, i ho emparenta amb duonus, que ve de duelum, i aquest del mot duo, que significa divisió o l'home de la disputa, i arriba a la conclusió que era bo l'home que era guerrer. I per aquesta regla, afirmació bastant polèmica i no m'entretinc aquí, però bueno, si algú després vol comentar, que ho comenti. Nietzsche, doncs, descobreix a través de la genealogia que el concepte de preeminència política va desapareixent i passa a convertir-se més en un concepte de preeminència anímica, o sigui, com a virtut interior. De manera que el noble i el bo és l'home valent i l'home guerrer. I per entendre-ho ens explica que, com que la casta suprema sempre ha estat alhora la casta sacerdotal, bo i dolent en aquesta classe agafen una connotació i passen a significar pur i impur, cosa que fa pensar que les antítesis valoratives s'originen en els interessos de la classe sacerdotal per seguir mantenint el seu poder. El que has dit abans, que la moral està al servei de la vida, bueno, en aquest cas està al servei de les classes que manaven i volien imposar seguir imposant el seu poder. I l'exemple més clar amb el que Nietzsche es cega, penso jo, és el del poble sacerdotal jueu. Un poble que pràcticament des de la seva existència sempre ha estat perseguit, ha estat atacat, ha estat esclau del faraó, ha estat conquerit pels romans i ha estat obligat a vagar de manera erran pel món. Diu Nietzsche que són febles i que tothom els humilla, però a través de la seva moral, que s'eleva i l'avala la voluntat de Déu, el decàleg, els 10 manaments, es vengen dels seus enemics, els poderosos. Els sacerdots, diu Nietzsche, són els pitjors enemics de la vida, en el sentit de que són impotents i no són poderosos físicament, cosa que fa que busquin una forma de poder més astuta, més dissimulada, més sutil, i els acaba portant com a venjança a la inversió dels valors aristocràtics. Aquí es veu bastant clar. Si pels aristocràtics hi havia aquesta equivalència, bo era l'home noble, el poderós, el vell, el feliç, en el poble jueu sacerdotal
ho inverteixen de manera que identifiquen els bons amb els pobres, amb els impotents, amb els de classe social baixa, amb els malalts, amb els deformes. Diuen que els realment estimats per Déu són els miserables, per dir-ho d'una manera. El símbol del cristianisme és la mort de Jesús clavat a la creu. I aquesta és la seva particular manera de venjança, en el sentit de que un Déu clavat a la creu és com una expressió d'odi i de menyspreu cap a la vida i al seu poder. Vida i poder que s'expressa en la moral dels nobles espontàniament. Ells gaudeixen la vida, valoren la vida. Tot i que els fidels cristians veuen el símbol de Jesús clavat a la creu com una espècie de redenció, com l'alliberament que Jesús porta a la humanitat a través del sacrifici a la creu. La venjança contra els poderosos consisteix justament en que els estimats per Déu siguin els dèbils, els malalts, els impotents, i esperen que a través d'aquesta pietat que ofereixen, d'aquesta, com dic jo, amnistia universal, els enemics del poble d'Israel caiguin en aquesta trampa, no? En la trampa d'una moral que perdona, que és piadosa. En poques paraules, un Déu clavat a la creu significa que seran els dèbils els que crucificaran els poderosos a través de la inversió dels valors morals, i acaben qualificant els poderosos com a perversos, com a malvats. Bueno, aquí és una mica el mateix que acabo de dir, no? És a través de la transvaloració dels valors morals dels nobles és com es vengen els dèbils, no? Els esclaus. I tot queda cristianitzat, o com diu Nietzsche, judaïtzat, en el sentit de que deixen la vida estèril de poder i de voluntat que tant aprecia Nietzsche. Què és el que impulsa els dèbils, aquesta rebel·lió en la moral? Doncs el ressentiment i l'odi que els hi produeix el poder que tenen, la superioritat que tenen els poderosos. Nietzsche els anomena els homes del ressentiment i diu que aquesta raça acaba sent, els homes del ressentiment, acaba sent una raça molt més intel·ligent que qualsevol altra raça noble, en el sentit de que, com que són inferiors físicament, aquest fet els obliga a treballar intel·lectualment el triple per maquinar la seva venjança. Cal fixar-se, doncs, que el noble, per anomenar-se bo a ell mateix, es basa en ell mateix, en la seva classe social, en el fet que és poderós, i simplement pensa que és dolent el que no pertany a la seva classe social. En canvi, en la moral dels esclaus passa el contrari. Els esclaus, per anomenar-se bons a ells mateixos, necessiten primer externament un malvat a partir del qual s'anomenen bons a ells mateixos. Aquest malvat és l'home noble a qui odien profundament. Nietzsche, ja al capítol 12, ple d'impotència, per com s'expressa, diu que aquesta situació porta un nihilisme de l'home, que, com ja sabeu, ve del llatí nihil, que significa no res. Perquè diu que gràcies a aquesta, o per culpa d'aquesta moral dels esclaus, l'home ha estat amansat, ha estat domesticat per culpa del poble jueu i del cristianisme. Diu Nietzsche que l'home resultant de la moral dels esclaus és un home que no val res, en el sentit de que no fa respecte, no li motiva la vida, no és actiu, no s'autoafirma. I, bueno, culpa la moral dels esclaus en el sentit de que ha matat la vida en ells, ha matat el sentiment de vida, i diu Nietzsche que l'home, literalment diu que l'home cansa. Segons l'autor, diu que per tornar a recuperar la vida entesa com a autoafirmació, com a activitat, s'ha d'abandonar aquesta espècie de seducció o de confusió de llenguatge que ens porta a pensar que darrere del fer hi ha un subjecte que és lliure. Nietzsche diu que nosaltres,
i nosaltres som accions, no, nosaltres no som accions, nosaltres i les nostres accions són fenòmens de la vida, en el sentit de que no anem per separat, som un pack, no? Nietzsche insisteix en que darrere del fer no hi ha res, que el mateix fer ho és tot. És tan senzill com entendre que en la moral dels nobles la vida s'expressa amb un grau de vitalitat superior i en la moral dels esclaus la vida s'expressa amb un grau de vitalitat inferior, cosa que els fa ser dèbils, els fa ser covards, no? Com diu, impotents, és la paraula que diu Nietzsche. Però bueno, segons ell diu que aquest error lingüístic de pensar que hi ha un subjecte que escull lliurement darrere de les accions, diu que li va molt bé a la moral dels esclaus, en el sentit de que la debilitat passa a ser una opció lliure, en el sentit de que és quasi meritòria. D'aquesta manera el fort no té excusa, és fort perquè ell ho escull. Tot i així, els dèbils també volen tenir el seu moment, també volen tenir el seu minut de glòria, i esperen l'arribada del seu regne, que ells denominen el regne de Déu. En aquest regne, ells seran eternament recompensats per la seva opció de debilitat, i en canvi els malvats, no dolents, els malvats que ells denominen, seran eternament condemnats. Diu Nietzsche que la fe en el regne de Déu és un ideal fabricat a la terra, una espècie d'il·lusió per justificar el mèrit de ser dèbil. I el següent pas per poder gaudir d'aquest regne de Déu, posats a inventar, és la invenció de la vida eterna després de la mort, una vida on els dèbils es veuran recompensats per la seva opció de ser inferiors i tots els patiments que els hi havien portat a la terra. I ja aquí, el capítol 16, que ja va acabant, diu que aquests dos valors contraposats, bo i dolent, i aquests dos tipus de morals, la moral dels senyors i la moral dels esclaus, han tingut un conflicte que durant mil·lennis en la història. I diu que bueno, ens posa l'exemple dels dos tipus de morals amb aquests dos enunciats. Roma contra Judea, que seria la moral dels senyors, dels nobles, i Judea contra Roma, que seria la moral dels esclaus. Queda clar que al final ha guanyat Judea, en el sentit de que Occident està cristianitzat, i Nietzsche ens proposa, bastant alarmat, que hauríem de tornar als valors romans, ni que sigui per salvar l'espècie humana. Els romans eren homes forts, eren homes vitals, i en canvi els dèbils eren homes ressentits, plens d'odi, un ressentiment que diu Nietzsche que envenena, i que estaven plens de sentiments que maten la vida, aquesta vida que viuen els nobles. Nietzsche ens posa dos exemples del ressorgir de Roma o dels valors nobles en la història, que exemplifiquen bastant bé el que ens vol dir. Ens parla del Renaixement i de Napoleó. El Renaixement, ell anomena el Renaixement perquè és un moviment cultural que després de segles de dogmatisme de l'edat mitja vol tornar als valors de l'època clàssica, als valors dels nobles, i volen passar de la visió teocentrista a la visió antropocentrista de l'home. En aquest sentit està bastant ben representat la valor dels nobles. I després ens parla de Napoleó, a qui tenia bastant apreci, perquè segons ell encarnava l'ideal de superhome, en el sentit de que Napoleó és considerat un dels grans genis militars de la història, perquè quasi que va controlar tota Europa a través de les seves agressives conquistes. I ja finalment el capítol, l'últim capítol, Nietzsche ens invita, que donant a entendre que és quasi un deure per les futures generacions de filòsofs, a tornar a reavivar la lluita aquesta de valors, no? Ens invita a tornar a plantejar-nos en sèrio el tema del valor i de limitar-ne la seva jerarquia
de manera que tornem a invertir els valors i tornem als valors originals. Així és com acaba. I per últim, volia comentar tres impressions que he tingut, o quasi criticar-lo. A nivell formal, penso que Nietzsche, per més filòsof i per més filòleg que sigui, per més que domini perfectament la llengua, penso que no es fa massa un favor redactant com redacta. En el sentit de que jo tinc una frase gravada en foc, que és la d'Ortega i Gasset, que deia que la claredat és la cortesia del filòsof. I penso que Nietzsche, en aquest sentit, no és massa cortès. No és massa cortès perquè, no sé si és la meva sensació o si us passa a vosaltres, has de llegir com 7 o 8 vegades el text per arribar a un esborrany de la idea principal. Jo penso que s'entreté massa amb anècdotes, que fa servir un llenguatge a vegades molt, molt sofisticat, que fa descripcions molt llargues, que posa exemples a vegades que no venen massa al cas, i a mi això em distreu del contingut. No sé si sóc l'única que ho pensa o algú més també li ha passat. I a més, també penso que no sé si no coneixia els punts i a part, però és que quasi que no hi ha punts i a part als capítols, no? I això fa que sigui una lectura molt, personalment, molt pesada, molt feixuga. Bueno, a part d'aquest problema formal que he tingut, també m'ha donat la sensació que si una persona vol entendre bé a Nietzsche, té que fer l'exercici mental de despullar-se, filosòficament parlant, dels valors que té assumits, que li venen per defecte, ja sigui perquè som occidentals o per la nostra educació cristiana, perquè si no penso que és impossible, impossible, impossible seguir-lo. I ja finalment, doncs, a mi em sembla molt bé aquesta vitalitat que ell vol transmetre, aquest autoafirmar-se, aquest no afablir-te, però voldria deixar l'interrogant de plantejar que ens imaginéssim com seria realment un món on dominessin els valors aristocràtics. Jo penso que acabaria sent una espècie d'anarquia moral i que seria insostenible a nivell de convivència. I em planto aquí perquè ja l'he criticat massa, penso. A part que tinc allò... Sí, és molt ben comentat. Molt ràpida i parlant, no? No, sé. No, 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 molt bé. Sembla que massa ràpida, però bueno, és el... Si un alumne de segon de batxillerat d'Història de la Filosofia fos capaç de fer aquesta presentació, oh, ja no menjaríem en tota la setmana de felicitat. Oh? Gràcies. Puc seguir? Sí, sí. Molt bé, molt bé. Bé, no ens pot acompanyar... Ai, perdó. No es pot acompanyar l'Eduard, per tant ens ho haurem de fer nosaltres, cosa que serà més difícil perquè jo personalment no tinc l'habilitat de l'Eduard per a provocar una mica de debat, no? Si algú de vosaltres vol dirigir el debat, em faria un gran favor. Per exemple, Xavier, si vols provocar una miqueta... Jo voldria que algú comentés el tema aquest del punt... 4 o 5, que dic que volia deixar part. El de que són els bons, els de raça ària... Sí, és obvi que en els escrits de Nietzsche hi ha referències que els nazis van poder aprofitar directament, no? I la seva germana, òbviament, es va detectar de seguida i els va dir, doncs mira, que en els escrits del meu germà aquí tenen una sèrie de punts de vista, d'afirmacions que us aniran molt bé, òbviament. I a més ella també s'hi va afanyar a afegir-hi coses i a treure coses que semblaven desmuntar una mica aquesta concepció, no? A favor de la raça ària, no? Però no té el significat, ni que digui això, no té el significat dels nazis, en el sentit que no està justificant
d'entrada que la raça ària hagi de ser la que domini el planeta. Aquesta és la diferència. I veu en la raça ària doncs, una raça portadora del que ell considera un exemple clar de la seva concepció de la moral. Per això d'aquí no vol dir que s'hagi de treure la conclusió que automàticament aquesta raça té el dret a dominar. Perquè justament el que ell odiava més és això, aquesta actitud de grups, de partits, d'associacions, d'intentar dominar els altres. La voluntat de poder és una propietat de la vida i no és un dret d'un grup que vulgui esclafar els altres. La pitjor manera d'exercir la voluntat de viure, el poder de la voluntat de la vida que és voluntat de poder, és dominar, el domini. La vida és expressió espontània, no és domini. Quan es vol dominar, justament s'està, en el fons, fer un mal servei a la vida. I la prova és la moral dels febles, que com que volen dominar els poderosos, s'inventen tota aquesta maquinària intel·lectual per justificar una moral que es permeti detenir el que físicament no tenen. No? Dominar no és exercir, per part de la vida, voluntat de poder. És una confusió, és una distinció que la seva germana no va entendre i els nazis tampoc. Però clar, òbviament, si t'agafes literalment aquestes formulacions a tota la lletra, les pots justificar com vulguis, no? O les pots utilitzar com vulguis. Jo volia preguntar una cosa que era malament que ho digui ara, però bueno, que encara m'he entès. La simetria aquesta que dius que hi ha entre bo i dolent, bo i malvat... Asimetria. Quin seria l'equivalent de malvat? L'equivalent de malvat, en quina moral? La moral dels nobles, la moral dels esclaus? La moral dels esclaus, l'equivalent de malvat, el punt contrari oposat a malvat, són els nobles. No, és bo. No. És noble. Sí. Bueno, però seria en òptica, en l'òptica cristiana, judeocristiana, el bo és justificament aquells que els nobles consideraven dolents. D'acord? I el dolent és justament allò que els bons, els nobles, es consideraven bons a ells mateixos, no? La simetria significa que tenim tres termes en comptes de quatre. Hi hauria d'haver dues parelles de conceptes. I una queda incompleta, diríem, no? Però queda incompleta perquè la segona parella té un mateix referent en la primera. Clar. En comptes de tenir un referent propi, va buscar com a referent un terme que ja es troba en la parella anterior. És el terme bo. El noble. Però Nietzsche no dona cap solució. Com a pervers. Solució a què? El triope. No, és a dir, aquesta doble parella de conceptes que queda reduïda a tres conceptes en comptes de quatre, és justament el fet que manqui un concepte, un quart concepte, és el que es passa justament, creu ell, que justifica aquesta interpretació seva de la moral dels febles com una venjança contra la moral dels nobles i per tant com una moral reactiva, una moral que reacciona a la dels nobles però que és incapaç de portar una cosa nova, una cosa pròpia. Perquè és una moral que es defineix per reacció contra la moral anterior. A mi em sembla com això, que l'explicació psicològica sembla molt més solvent que no pas l'etimològica, no? La lingüística. Perquè la psicològica és bastant sòlida, diria, no? Al moment que es va abolir l'esclavitud als Estats Units, hi havia molts negres que no volien ser lliures perquè no sabien que es mantindria, no sabien com sortir-se de la vida, diria, no es veien capaços, que és la mateixa mentalitat dels pobles colonitzats, diria, no? Els catalans, o ja podrem ser independents, però no ens entendrem entre nosaltres, diria, no? Ens esbrenarem, si tots fixen quina gent hi ha, aquests vols que ens manin nosaltres, són uns fills de puta, però no els nostres fills de puta. Però això hi és, i és de forma general, la mentalitat de sotmès, individualment és més difícil de veure, però col·lectivament és molt evident, no? Quan els nord-americans segueixen una cosa, tiren el repte, que són els angles, el cervell, i és que el cervell els funciona d'una altra manera. Passa que quan parla dels psicòlegs, és que nosaltres partim d'un concepte de psicologia que és diferent. Nosaltres ja pressuposem el que anomenem la ciència psicològica, no?
els psicòlegs que tenen en compte això, els motius de la conducta, els mecanismes ocults de la nostra ment, etc., no? Les motivacions a l'hora d'actuar. I quan parla de psicòlegs no s'està referint a psicòlegs, perquè no hi ha psicòlegs encara. S'està referint a aquests filòsofs, en el fons són més filòsofs que psicòlegs, no? Que van a buscar algun tret de la psicologia humana per a convertir-lo en base de la seva teoria filosòfica. Però psicòlegs en el sentit estricte de la paraula pròpiament no ho són. Per exemple, un Herbert Spencer es pot dir que és un psicòleg, un senyor que va fer una teoria filosòfica sobre l'evolució de les cultures a partir d'elements materials, no? Va tenir una teoria evolutiva que la va aplicar a l'evolució de la història de les cultures i a l'explicació de la conducta humana, però evidentment un psicòleg no ho és. És psicòleg en el sentit, aquí quan s'està parlant de psicòleg s'està parlant d'un tipus d'explicació de la moral des d'un punt de vista en un cert sentit psicològic, és a dir, que seria bo allò que psicològicament resulta útil per al conjunt de la societat o per al nombre més elevat possible de persones en la societat. Allò que psicològicament produeix més sensació de felicitat seria èticament bo. I en aquest sentit, els conceptes morals queden definits o justificats a partir d'una dimensió psicològica, d'un aspecte psicològic de la conducta humana, no? Però no són psicòlegs en aquest sentit, eh? Ell els anomena psicòlegs, però clar, hem de tenir en compte que estem en un moment en què la psicologia científica encara no està desenvolupada, no? Psicòlegs en el sentit que donen una explicació psicologitzant, potser seria això. Una explicació de la moral, que és una cosa no psicològica, una explicació psicologitzant. Redueixen la moral a un aspecte de la psicologia humana. Potser en aquest sentit. La moral que es pot dir que és la d'ara és la utilitarista en realitat, no? Sí, això com tu imagines, en el sentit que les persones tendeixen a definir criteris morals en funció de la utilitat que entreguen. Jo no puc dir que els altres, això va més bé per tots, per tant, sí, estrictament és el més criteri que aquest, no? Però en aquesta concepció utilitarista es pren en consideració el que pugui fer un bé als altres, el que pugui ser felicitat, benestar per als altres, o només el que sembla útil per a un mateix? Com que és social, aquesta ètica, si és social, el problema, entenc que el gran problema és que l'ètica utilitarista no té fonaments més enllà del egoisme. O sigui, es pot dir, es pot dir que com a valor màxim l'egoisme, diguem, no? Llavors, que clar, això acaba que no s'aguanta per allò, perquè tothom t'hi va encara, és molt difícil. O sigui, és mentida, el principi i dada de Smith, no? Que l'egoisme de cadascú produeix el bé col·lectiu, i això es demostra que és mentida. Però aquest és el fonament, diguem. Sí, sí, sí. En veritat, té raó. Sí, sí, suposo que descriure la moral que predomina en la nostra societat com a concepció general dels valors morals, suposo que és complicat, que deu haver-hi molts elements, no? Però suposo que aquest també hi és, sí? No sé com ho veieu. Home, en el cas de, per exemple, perquè cita expressament Hume i Mill, no? En el cas de Mill i de Hume, l'utilitarisme és més aviat de dimensió col·lectiva, perquè Mill diu que és útil allò que és el millor i que genera el màxim bé possible o el màxim de persones possibles. Sí. Per tant, nega l'utilitarisme individual, sí, sí. Que diu que no és incompatible amb l'altre. L'altra cosa és que després, per exemple, l'utilitarisme econòmic és un altre tema i sobretot després el neoliberalisme, no? Que sí que continua utilitzant l'utilitarisme, però aquí sí que hi ha un utilitarisme que és l'utilitarisme de que el que em va bé a mi, ja, a mi o al meu col·lectiu, m'és igual, eh? El meu grup social va bé, si no va bé la majoria, bueno, és igual. És que Adam Smith diu que el que va bé amb tu és el que va bé amb tothom. Sí, és el que dic, però això és la, vertat més econòmic, més econòmica, més neoliberal. Sí, sí. En el cas de l'ètica, això que, sí. En el cas de Nietzsche, no sé, podeu simplificar molt, no? Però jo quan parlo de nobles o... Jo no penso tant en classes socials, que és el que dius tu de marxisme, sinó traduir la... que tu ja l'has utilitzat també, que això t'ho podem autoaplicar nosaltres, cada un a nosaltres mateixos, o per exemple tu dius Catalunya, i en el cas de Catalunya això ho és claríssim, que és o som individus actius o som individus reactius.
això, diguem-ne, no té massa... Una persona pot ser socialment noble, per dir-ho d'una manera, o viure en aquestes classes nobles, i pot ser un individu totalment reactiu, un tio totalment decadent, no? Una persona totalment decadent. I una persona pot viure... I penso que ell també pensa bastant, ja que ha sortit del Renaixement, en el tema dels artistes, no? O sigui, ho crees per acció o crees per reacció? O actues per acció o actues per reacció? Nosaltres, per exemple, a Catalunya, que ho deies, això podem discutir, eh? Però em sembla que col·lectivament estem acostumats sempre a actuar per reacció. I necessitem sempre un altre a fora que justifiqui allò que fem. Però quan hem d'actuar per acció, nosaltres què volem? I fer-ho? No actuem. I això no té tant a veure amb la... Que sí que és veritat que després hi ha una interpretació, per exemple, en el cas del nazisme, que això s'aprofita, el llenguatge... Però jo penso que ell no parla tant en aquest terme, eh? Em sembla, eh? Sí, estic d'acord amb tu. I voldria recuperar el que has dit, la primera cosa que has dit, que l'ha trobat molt interessant. En el fons, Nietzsche, tornant a aquests filòsofs de la moral que ell anomena psicòlegs, no? Com el Hume, el Spencer, els Mill, no? Doncs no li agraden aquests autors, en el fons, perquè no perquè donin una explicació psicologitzant, sinó perquè aquesta explicació psicologitzant acaba justificant l'altruisme de la moral occidental. Perquè clar, si és com diu Mill, que és bo allò que és útil per al millor nombre possible, el major nombre possible, i que produeix la felicitat més gran possible, és en el fons orientar la moral en un sentit altruista, no? D'entrada, les meves accions particulars han d'apuntar cap a aquesta meta, afavorir la felicitat del conjunt. I per tant, m'estic movent encara en una òrbita altruista, i considero doncs que l'altruisme de la moral occidental és una veritat inqüestionable, no? Això és el que a ell li molesta, eh? En el fons és fer el joc amb una clau nova, una clau filosòfica nova, fer el joc als conceptes de sempre, tradicionals, no? Per això no li agrada, eh? No és tant perquè sigui una qüestió psicològica o no psicològica, sinó perquè en el fons és fer el joc doncs, a l'altruisme. Igual que si declaro que Déu és el pare del mal, estic fent el joc a la moral convencional i a la base teològica de la moral convencional. Estic acceptant que darrere dels conceptes morals hi ha Déu, en un sentit o l'altre. Jo, a mi em sembla que socialment, allò que miràs fer llibre de la gent, és socialment, això és una de les primeres martellades de la moral cristiana, i aquesta moral cristiana ja s'ha ensorrat. O sigui, ja s'ha ensorrat, és el primer pas, però ja s'ha ensorrat, ja ha desaparegut. Sí. Jo la dono per morta, ja. Sí, morta. Però la dona és per morta en el sentit que actualment la gent no creu en aquesta moral i per tant aquests valors la gent ja no intenta viure'ls en la seva vida. Ja no s'ho creu ningú. No s'ho creu ningú. No, ni els cristians ni els catòlics. Tampoc. No, perquè no són capaços d'expressar-ho socialment d'una forma eficaç ni individualment d'una forma eficaç, etc. És a dir, ningú vol renunciar a les dosis d'egoisme que se'ns ha legalitzat, diríem, massivament, diríem, no? Ara, el que sí que, de totes maneres, el que sí que té és una crítica a l'Església Catòlica molt forta, és a dir, que això és una cosa que quan érem petits a mi m'havia xocat sempre pensar, ostres, si Déu és misericordiós i estima els homes, ens fotrà allà a socarrar com a pollastre durant tota la humanitat, no? Que costa d'entendre, no? Hosti, quina caritat, no? Clar, és la primera vegada que deixes, efectivament, un esperit de venjança enorme a dintre, no? Un odi d'unes proporcions enormes. A part que és un odi soterrat, que no s'atreveix a expressar-se d'aquesta manera, però diu, tu que ara sembles d'allò, jo no t'ho diré molt fort perquè et fotries mal, però cremaràs tota l'eternitat, diríem, no? O sigui, darrere hi ha un odi brutal, diríem, no? Ficat a darrere, clar, això sí que és un problema, diguem, gros, diguem, no? Crec jo. Els que són puristes, els que defensen la moral cristiana, dirien que justament aquest odi soterrat va en contra dels principis de la moral cristiana, perquè per principi una persona doncs, que segueix l'exemple de Jesucrist doncs, no hauria de tenir odi ni tan sols a les persones que persegueixen. O què, eh? Però podria donar-se el cas que una cosa és la moral evangèlica com a tal, en la seva puresa, que podria contradir la interpretació que en fa Nietzsche, ho proposo només com a tall d'hipòtesi, i una altra cosa és que els que es declaren seguidors d'aquesta moral evangèlica i, òbviament, la mateixa institució eclesial o les confessions cristianes en general, no només l'Església Catòlica, deixen molt a desitjar. No l'acaben d'encarnar del tot, no? Ell cita, ara em venia al cap una cosa, quan tu deies això, ara no sé si és en la seva dissertació, potser sí ho trobareu,
hi ha tota una pàgina brutal treta de Sant Tomàs d'Aquino, el gran pare de l'escolàstica cristiana medieval, no? El gran pare, el gran pensador, filòsof i teòleg cristià, convertit pel papa Lleó XIII en el model de pensador cristià per a l'Església Catòlica i per a les generacions futures. El tomisme, no? El pare del tomisme. Hi ha una pàgina brutal en la qual diu que no sé com Nietzsche van superar amb aquesta pàgina, com la van a buscar, no? En la que s'imagina Sant Tomàs d'Aquino, s'imagina que en l'eternitat un dels goigs més enormes, una de les fonts de felicitat més enormes que tindran els benaurats, els salvats, els que seran doncs, acceptats al regne de Déu, serà contemplar amb els seus propis ulls els sofriments eterns que els ha tocat els que han estat dolents en aquesta vida, prepotents, envejosos, maliciosos. Sí, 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 és brutal, eh? Considera que una, a l'hora d'explicar en què consistirà la benaurança eterna, doncs també se li escapa la mà, se li escapa la ploma, sí, i diu, clar, en comptes de dir la benaurança eterna serà la contemplació de la immensa felicitat que és Déu mateix, no? Doncs la benaurança eterna també consistirà en poder veure com pateixen aquests malparits que en vida ens ho han fet passar malament, no? Oi? I dius, ostres, oi? Clar, aleshores això és, que és allò que es deia en llatí, no? Aliquando bonus homeros dormita. De tant en tant, el bo d'Homer, que és un geni de la literatura, també té alguna patinada, alguna esllavissada, no? I pensadors tan bons com Tomàs d'Aquino, doncs de vegades sembla que portats per la dinàmica de la seva pròpia filosofia acaben de vegades fent afirmacions que des d'una òptica estrictament evangèlica on podria dir, home, potser no és gaire compatible això amb el que intentes defensar, no? Tant es facilitaven una bastreta i cremaven heretges ja, perquè per no haver d'esperar tant i ja començar a fer. No, no, sí, sí. De fet, no sé si és que no, però de fet tota la història ha consistit en una lluita pel poder. En el fons, una lluita pel poder entre la aristocràcia, els reis, i l'església. Des de l'elit de Constantí i des de l'Apolònia, no? Inclús una mica abans. Aquesta lluita pel poder. Aquest últim poder és el que ha portat doncs, que fins ara mateix encara les lèsbies vulguin posar no solament els polítics, sinó sobre les persones, sobre la consciència de les persones. Això és una constant que ha estat, és històrica, des del meu punt de vista. Contrasta potser aquesta actitud de dominar, d'imposar, contrasta molt amb la mateixa actitud de Jesucrist, potser, no? Sí, exactament. És una actitud totalment contraposada. Per exemple, davant de Ponç Pilat, que el condemna injustament i el farà matar, doncs el que fa Jesucrist en comptes de fer-li un discurs sobre què és la veritat i els valors que tu tens que estan completament equivocats i els teus interessos, li pregunta simplement, i què és la veritat? I has pensat mai quina veritat et guia tu? Calla i només li fa la pregunta, què és la veritat? En comptes de fer un discurs, com que jo sóc el portador de la veritat i ja t'ensenyaré que la teva veritat és una falsedat, en el fons, i que et guies per interessos personals, no? Calla, pateix la violència injusta i només li fa pensar. I fa la pregunta, i què és la veritat? Què és la veritat? I l'altre que calla, com l'en diem, pensa-la tu, no? La veritat, que es pensa i tu, no? Ara em fa, sobre això que dic, em fa pensar, per exemple, en el cas de Napoleó, quan el corona l'emperador agafa la corona del Sant Pare d'aquell moment, que no sé qui era, i se la col·loca ell. Sí. Quan abans els Sants Pares coronaven l'emperador. Sí, però en aquest cas ja tenien una miqueta, el papa tenia una miqueta de mala consciència, perquè si l'hagués coronat ell personalment ja sabia que hi havia les altres potències d'Europa cristianes que no estaven del tot d'acord que Napoleó fos coronat emperador. D'acord, però... I diu, jo no t'acabo de coronar del tot, estic d'acord a coronar-te, però tu corones tu. Sí, no, clar, clar. Que els reconeixessin, no? Exacte. És un reconeixement per part de Roma, no? O sigui, o l'Església o les confessions cristianes tornen una altra vegada a l'Evangeli, o si no, doncs estan fent més mal a la fe i a l'Evangeli i a la moral cristiana del que es pensen. Potser vols dir això, no? Sí, bueno, vull dir, per exemple, no sé, en el cas del tema dels albigesos, dels...
Sí, dels càters, des del Digesos. Els càters, que tot de boa, de molts camins dels barcomes i això. Sí. En el fons, en el moment que hi ha la, diguem-ne, que Roma diu que hi ha una heretgia, i ho sent si tercer, diu, vinga, terra lliure, terra de cavada. Que per cert, es donaria el circumstant que se vagi un altre dia, que l'únic país, diguem-ne, cristià, que ha tingut una cavada, està precisament els reines lligats a la corona de Aragó. Que està tot el part d'Occitània. Sí. També no em volia fer, no sé. Sí. Aquesta lluita pel poder entre, jo crec, entre l'Església i la classe dominant. Sí, sí. De totes maneres... contra els polítics. De totes maneres, en la filosofia de Nietzsche només hi ha una crítica contra aquest abús de poder i la mania de dominar com sigui, no? De l'Església Catòlica o del cristianisme en general, sinó hi ha una crítica també al mateix plantejament de fons del cristianisme. Sí, sí, sí. I aquesta és la que també s'ha d'entomar, eh? O sigui, les dues coses, hi ha una crítica, i aquí per tant això ens obliga a pensar una mica, no? No només a pensar en el sentit que hi ha una crítica històrica legítima, en un cert sentit, no? L'abús de poder de part de l'Església Catòlica com a tal, això és claríssim, no? Però sinó que hi ha una crítica també que va una mica al plantejament de fons del cristianisme, no? Sí? Sí? Ara no ve a... Bueno, hem de... retornar enrere, perquè m'he portat amb el discurs ara. Però Nietzsche a si mateix es podia considerar com un individu actiu, reactiu, perquè en algun posicionament s'ha de col·locar, perquè en el discurs moltes vegades té un comportament completament reactiu, diríem, d'ell mateix analitzant, o sigui, està sotmès a la moral d'esclau que ell diu. Moltes vegades em sona en el seu discurs aquesta mena de comportament reactiu. Aquesta condició humana que diu que hem d'esbrinar es pot simplificar a actiu, reactiu, noble, esclau? No tenim tots de tot, i ell mateix també. Clar, clar. Sí, no, és bona pregunta. Si ell cercava ser una persona activa, eh? Va lluitar tota la vida per no caure en la trampa de la moral dels esclaus, és obvi. La seva independència, fins i tot professional, el seu enfrontament, el seu caràcter, la seva mania per ser un geni, per destacar, per ser totalment una cosa fora del comú i fins i tot negar-se a acceptar qualsevol agafador que la filosofia tradicional, la cultura tradicional, doncs ofereix com a concepte de la història. Al final té la famosa il·luminació del mite de l'etern retorn, que és una manera de dir m'atreveixo fins i tot a prescindir d'allò que és fonamental en la filosofia occidental, que és la història i el seu sentit. I acabo acceptant que no tinc res on agafar-me. Em poso a prova a mi mateix, a veure si sóc prou valent, si puc prescindir de tot. I sé que has de suportar-ho, oi? Sí, sí, ara que ho aconseguís, no ho aconseguís, i aquí diu que el mateix episodi, abans ho comentàvem quan veníem cap aquí, el mateix episodi a la plaça de la Catedral de Turí, que és l'episodi que desencadena definitivament la seva bogeria o que expressa ja el seu estat de pertorbació, l'episodi aquell en què s'abraça un cavall que és maltractat, no? I per compassió s'abraça el coll del cavall i plora amb el cavall, no? I sent allà expressada, sintetitzada, doncs, la misèria de la humanitat en general, ell que havia criticat tant la compassió i la defensa que en feia Schopenhauer, no? Al final acaba l'últim acte amb seny de la seva vida, és abraçar un cavall per compassió, perquè l'estan maltractant. Sí, sí. Jo també volia comentar, a mi em crida l'atenció de l'exposició que has fet. Per cert, vull remarcar també, ens ha sorprès a tots els vostres l'Inés. Vull dir, molt clar i molt... Veus, Inés? És una lluança de la teva exposició. Molt clar. I jo m'ho he apuntat a aquesta afirmació del que hi hagués, però per ara té l'oportació del filòsof. Val la pena tenir-ho en compte. Bueno, crida l'atenció de Nietzsche en general, de les notícies i del meu gust. Aquesta tendència de que com que siguéssim tots taimats, no? Són les intencions, una distinció molt altissa, el Barça-Madrid, aquest antagonisme, recerca de culpables amb les notícies, em fereix aquesta recerca contínua que hi ha de culpables amb tot, tant si són poderosos com si no, quan jo penso que la naturalesa humana no és aquesta, no és blanc i negre, és un colorit, un matís, s'ha parlat de matisos també, no? El que tu deies, no? Tant, fins i tot en el valorar
el descriure Nietzsche, aviam, ni tirar-li tomàquets ni tampoc fer-nos seguir. Hi ha matisos per tot, no? I em crida l'atenció, vull dir, en la cultura actual, en la manera de funcionar, això el Barça-Madrid no ho entenc mai, aquesta ràbia que hi ha, amb els partits polítics, amb el dretes i esquerres també, si vols. Jo penso que la humanitat no és així. Hi ha un programa a la tele, aquest Banda Ampla, que semblava impossible que sortís endavant tantes persones juntes que en sortís una mica la llum, no? I sol sortir la llum. Hi ha la persona normal que diu coses i l'aplaudeixen. I hi ha sempre els més radicals, els que busquen... I amb el gos també em crida l'atenció. Fa un any que el tenim a passejar, és molt maco, però té un bici, que quan veu un altre gos, en comptes de fer-se amics, no sé, li fa la guitza. És l'únic defecte que té, és molt humà en aquest sentit. No, res, volia comentar això. Sí, sí, però els antagonismes existeixen a la vida humana, eh? És una mica natural crear enemics, crear oponents, siguin ficticis, siguin reals... Però Joan, és fàcil imaginar un planeta diferent a que no hagués existit. Un planeta sense guerres no és tan difícil d'imaginar. No és difícil, però pràcticament no s'acaba d'aconseguir. Com a espècie en l'actualitat existim, perquè ens hem carregat una altra espècie. Em penso que fa 70.000 anys hi havia dues espècies que existien humanes i la de la qual som hereus nosaltres es va carregar l'altra espècie, no? L'home de Neandertal, i se'l va polir i estan tranquils. Però bàsicament potser és perquè sempre estem pretenent posicionar-nos en una banda o en una altra. Per què no podem pensar que tenim tot de tots? Vull dir, tot sí, sí, això tot. Potser seria qüestió de l'educació, però jo sóc de Bossós i Bossós està a 2 quilòmetres de l'Eix, allà a la Vall d'Aran, i ens encantava, com que es podia anar a l'Eix a peu, perquè són 2 quilòmetres ja estan fets, ens encantava agafar pedres i anar cap a l'Eix, a tirar pedres, als, clar, a pedregar els nens de l'Eix, era... És que... Jo porto un cop de roc. I de seguida, quan jugàvem al pati de l'escola, fèiem dos bàndols, i els uns portaven l'espasa i eren cavallers feudals i els altres eren els moros. I ens agradava tallar caps i matar i no sé. Això que diu vosaltres, no sé si tinc raó o no, però no és un problema de raó. Penso que quan llegim Nietzsche, tampoc a vegades no tenim en compte una clau, que jo penso que la filosofia i la ciència, sobretot a través d'ell i d'altres autors, Marx, diguem del XIX en general, que és que quan ara en tornem a parlar aquí, en tornem a parlar com si fos una filosofia ahistòrica o transhistòrica. No, no, això... No, Nietzsche te'n parla dintre d'un context. Fins i tot quan utilitza el cristianisme està parlant d'un context. Jo estic segur que l'anàlisi que podria fer Nietzsche... Mira, ara vaig dir una cosa, no sé si serà escandalós o no, perquè no tampoc us conec massa en aquest sentit. Estem curats d'estar. Però, a veure, Nietzsche, jo penso que l'admira Jesús. Admira Jesús. Però admires els cristians. Jo penso que Nietzsche té admiració per Sòcrates, el qual critica moltíssim, però no té admiració al Sòcrates històric i el que la figura de Sòcrates històric representa. Jo penso que Nietzsche diu que Plató és un tio actiu, ell és un tio actiu, però el platonisme és reactiu. El platonisme és un desastre, tal com ell ho veu. Penso que Nietzsche, clar, ell no fa una anàlisi del cristianisme en general, no? Però jo ara, no ho sé, potser ja que surt el Renaixement aquí, o una mica abans del Renaixement, jo penso que Francesc d'Assís és cristià, però és un individu actiu, és un individu noble. Formaria part d'això que ell en diu la moral noble. Malgrat, m'explico, i en aquest sentit, no és tant una etiqueta en global, perquè quan parla de cristianisme, de fet per ell cristianisme també es pot assimilar a platonisme, a socratisme, a kantisme, és a dir, una determinada mentalitat que predomina. Això per un cantó. I l'altre cantó, i tu que has parlat de filòsofs de la sospita, com a mínim aquí s'hi hauria d'afegir Marx i Freud. I què posen en manifest aquests autors? Que en general l'Occident, si més no de paraula, jo crec que ells creuen que la cultura occidental és hipòcrita. Que sempre hem dit que som... que en el fons sempre hem actuat molt poc altruísticament i molt poc solidàriament, però sempre ens n'hem omplert la boca. Que en el fons la cultura occidental és una cultura de sepulcres blanquejats, expressió que per cert ell fa servir.
i la treu de l'Evangeli. La cultura occidental és una cultura de sepulcres blanquejats, que aparentment sempre s'ha vestit de paraules, sobretot respecte a les altres cultures, no? S'ha vestit de solidaritat, de cooperació, d'altruisme, dels drets humans, però mai ha actuat d'aquesta manera respecte a les altres. Respecte a les altres sempre ha actuat de colonialista, de... en fi, tot el que pugui ser el contrari, no? I penso que una mica va per aquí, i ho dic perquè després, si això ho lligues una mica, per exemple, en Freud, què diu Freud? Freud, en el fons, el que vol dir és, sempre ens hem volgut oblidar de les negatives, de les forces negatives humanes, i aquestes també hi són, també hi són, també hi ha la part fosca, també hi ha l'inconscient, i no fer-ho, és a dir, que no hi hagi guerra, costa molt. Jo, a classe que tractem amb nanos, jo sempre els dic, el que hem estat professors, no ho sé tu, però en fi, lo fàcil, perquè a més a més tots hem estat canalla, no? Quan un nano es busca un problema a classe, lo fàcil què és? És la reacció primària, fotre-li un castanyot, barallar-te, fotre-li un... El que costa és el contrari. El que s'ha de dominar i controlar és el contrari, és no fer-ho. És no fer-ho, perquè la reacció primària, i per tant, diguem-ne, el món, la solidaritat, la cooperació, l'altruisme, la compassió, ve a dir, és una actitud secundària o reactiva, perquè la primària és la contrària, la força perquè primària. Perquè venim d'on venim, però tu pots imaginar que d'aquí a 50 anys els nostres fills o les persones de 10 anys o 12 anys no sigui l'instint primari en castellot. Jo no m'ho imagino, no, perquè pitjo la pantalla de la televisió i veig que en general el meu entorn global, ja no Catalunya, global... Perquè sempre estem posicionant bo o dolent. No, jo no entro en bo o dolent, no és però, un problema de bo o dolent. En general, per tot, contínuament estem valorant totes les coses, tot el que fem, tot el que sentim, tot el que diem, bo o dolent. És un vici humà. I jo penso que aquest vici ens fa comportar d'una manera que és impossible viure sense guerra, clar, és impossible. No, però el problema no és el problema, el molt dolent és la mentalitat cristiana, però sí. Això està acabat, això ja està, no? Ja no va, això ja no va, les coses no són bones i dolentes, no. Les coses és domini, el problema el que és amb la voluntat de poder, que això sí que està... En els comportaments més elementals de cada dia, tu valores contínuament. Dones un valor més bo o més dolent, o digue-li com vulguis, fins i tot a prendre una tassa de llet. Quan un lleó mata, un cadell de lleó que té l'altra femella amb un altre mascle, no es planteja si és bo o dolent, el mata perquè el seu instint és aquest. I aquest és el problema gros, de veritat. És que la biologia no està programada amb aquest altruisme, amb aquesta bondat, amb aquest albonisme famós. Vull dir, això és resultat d'unes circumstàncies... Però el mata per algun motiu. El mata per alguna cosa, el cadell... No, per això està clar, naturalment. Que és, sí, però no, aquesta racionalitat no, és la que hi ha, no és una racionalitat ni una ètica darrere, sinó hi ha el vitalisme, l'esquema vital, de funcionament dels cossos. Llavors, clar, no, això sí, té una lògica i és la pròpia, la biològica, diríem, no, però no en té una altra. I aquesta és... No, però es busca que l'esquema biològic tingui una ètica, i això no és veritat. I aquest és el problema gros, és a dir, l'ètica només és una construcció cultural, que no vol dir que no l'haguem de construir, però és una construcció cultural. Llavors no es construirà de cap de les maneres pensant-nos que ens sortirà espontàniament. El bon salvatge de Rousseau, diríem, el bon salvatge, un cafre. Això és el que és, diríem, és un cafre, diríem, no? Perquè, no, clar, no, no, és una construcció cultural, és a dir, s'ha de fer un treball cultural enorme perquè precisament això, els nens, que tarden anys a aprendre que no es pot fotre a resoldre les coses a hòsties, diguem. I molts no ho arriben a entendre, eh? Molts no foten hòsties perquè els tocaria el rebre, però no perquè ho entenguin, perquè el que té valor només és aquell que podia fotre l'hòstia i guanyar i no la fot, eh? Perquè el que no fot l'hòstia perquè li tocarà el rebre no té cap mèrit, això, eh? Però clar, aquest és el gran problema, diguem, no? Que parlaves abans, jo t'ho volia dir. Dic, bueno, Crist mor a la creu, esclar, perquè tots els derrotats l'únic que poden fer és fer màrtirs, que és l'única forma de recuperar una certa força. Però això és que passa en totes les cultures, s'ha fet sempre el mateix. Jo no he parlat de Crist, eh? Jo de Crist no he parlat. Bueno, no, ja, però això que deia, però sí que és l'altre component, diríem, no és excepcional. Totes les jo penso que l'espècie humana no és diferent de les altres espècies no. Que hi ha en el món. No. És exactament igual. No.
aquí hi ha un component de cultural que en definitiva tendeix a reprimir una mica aquesta biologia, diríem, que seria comú amb la resta de les espècies. Però sí, l'espècie humana és quan no parla el conjunt de les espècies com els llons que es parlen davant. Sí, el que passa és que sí que tenim el factor cultural i la capacitat per pensar que ens permet, però construït d'una mica en mica, és possible que s'arribi a construir una mentalitat diferent, diguem. Però estem molt lluny, eh? Bueno. Però estem enormement lluny. És que no m'estranya que estiguem lluny, perquè si el 2012 que estem ara tot ho resolem a castanyes, d'aquí a 50 anys continuarem igual. La pregunta seria si hi ha progrés tecnològic, hi ha progrés científic, a veure si hi ha progrés moral. L'espècie humana té progrés moral o no hi ha progrés moral? Jo crec que no. Aquesta és una pregunta. Jo sempre penso en la generació de la República, els intel·lectuals de la República a Catalunya, no? Eren gent, la majoria pacifistes, gent d'esquerres i tot això, no? Però en un moment determinat els van acabar tots d'oficials en el front. Per què? Perquè no acaba més remei. No acaba més remei. Quan els altres t'entraran, diguem-ho així, en definitiva, defensar-se, si no et defensa l'Estat, t'has de defensar tu. I només es pot ser pacifista quan et defensa l'Estat. Sí, perquè si l'Estat no et defensa, t'has de defensar tu, no pots ser pacifista. Aquí s'ha parlat del comunisme, amb les desgràcies que ha fet el comunisme en el món s'han terribles, el comunisme europeu. No sé, ara penso, a part de la invasió espanyola d'Amèrica, de qualsevol part de l'Àfrica, el rei aquest belga, amb Leopold, el rei de Belanda, que per cert era catòlic. Es van carregar de l'ordre dels 20 milions de negres, tinc entès, a Tonga-Tonga. O sigui que té un idó, no? Sí, sí. Passo el full mentre està entre si voleu destinar els que voleu un reconeixement. No sé, la pregunta més general potser seria aquesta, hi ha progrés moral o no n'hi ha? I és d'aquí. O si és possible. Si és possible, si és possible. I si és possible que n'hi hagi. Sí. Jo trobo interessant el que ha dit el Xavier abans, que Nietzsche sentia admiració per Jesús i per Sòcrates i Plató. Crec que és important això, sí? Perquè no significa sentir admiració, i també per Napoleó i per Renaixement, no significa que estigués d'acord amb la doctrina o la teoria que aquests autors defensaven. Significa simplement que veien aquests autors persones que intentaven viure com ell proposava, no? D'una manera activa. D'acord? Una altra cosa és que el producte teòric que aquests autors doncs, ofereixen, a ell el convencés o no el convencés, això és una altra cosa. Eh? És en aquest sentit. No? Quan, per exemple, presenta, com aquí en la primera dissertació, presenta Napoleó com un cert model, no és perquè estigui venint totes les cafreries que Napoleó va fer, òbviament, sinó simplement perquè és expressió d'una vitalitat, d'un prescindir completament dels valors consagrats, perquè òbviament la seva ambició de poder era incompatible amb aquests valors, no? Consagrats. En Napoleó té un llibre, té uns comentaris molt interessants en aquest sentit. El príncep de Maquiavel, és aquella obra en la qual d'una manera doncs, sistemàtica i conscient se separa la política de l'ètica, no? Completament, no? Doncs Napoleó va llegir el príncep de Maquiavel. Hi ha una edició del Príncep de Maquiavel traduïda al castellà que ja nota a peu de pàgina els comentaris que Napoleó anava fent a mesura que anava llegint el Príncep de Maquiavel. No? I totes aquelles afirmacions de Maquiavel que són escandaloses als ulls de la moral cristiana, ell les anava comentant a peu de la lletra en el sentit de dir que encara és massa ingenu, encara és poc això, jo he arribat encara més lluny, jo he fet encara més, no? M'he atrevit a molt més, no? He superat el príncep de Maquiavel, no? En aquest sentit. Per tant, aquesta ambició de poder, aquesta incapacitat de sotmetre's a criteris de la moral convencional, m'apartava doncs, d'això, d'aquesta òptica que deies tu de jutjar entre el que és bo i el que és dolent, el que està bé i el que està malament, no? I moure's segons altres criteris molt més espontanis i vitals, més actius, no? Sense tenir en compte la moral, no? La distinció entre bé i mal, no? Sí. Jo volia comentar que aquest home recís, de si el progrés no moral, jo l'he parlat. Sí. Jo crec que és evident. I més si et fixes en
doncs amb exemples concrets, que hi ha progrés, i tant. Tan sols, no sé, la convivència a les escoles, per més que tu diguis, és molt diferent. Abans era, no sé, tot molt més dictatorial. No sé, aviam, l'exemple en què anava, jo he seguit més que res literatura infantil, eh? Parlo dels fills i això, i he anat llegint llibres. Un exemple que coneixereu tots és el Patufet. Hi havia una edició de les primeres obres del Patufet. Allò tu llegeixes, no s'aguanta per enlloc. Els negres, unes expressions, escandalós total, vull dir, això està superat. No diguem ja els deficients mentals, totes aquestes coses. Per exemple, les cartes al director dels diaris. Si llegim anys enrere cartes al director, tenen, ho sento, poca qualitat. En canvi, ara agafes qualsevol diari de l'avui, el que sigui, o l'ara, mires les cartes, són coses molt ben raonades, molt respectuoses, en general, eh? Jo penso que en la vida hi ha hagut molt progrés moral, i tant que sí. I arribarà un dia que direm, però com agafàvem els animals, els matàvem d'aquesta manera, els menjàvem? Ara potser encara no hi estem a punt, però jo no em costa imaginar que d'aquí 50 anys això sigui un escàndol. Bueno, la necessitat fa molt, eh? Si no tenim necessitats bàsiques i elementals, potser sí que... Potser el col·loqui on la perdem massa, potser de nit, no ho sé, això ja és un tema, no ens posarà. Però per cada cas que tu em diguis d'aquest, jo te'n diré un altre d'una altra banda. Doncs començarem pel Tangarín, començarem pel Pau de la Música, començarem per la gent que reparteix els bitllets, i començarem pel 50 mil pobres. I dius que, a veure, jo no sé, crec que és difícil de dir-ho, perquè a cada cosa que es digui positiva se'n pot afegir una altra de negativa. El que passa que potser, no sé com ho veu el Narcís, però en termes de sensibilitat general col·lectiva, potser no hi ha un cert canvi? No és cultura. No ho sé, perquè la línia negra corre més que mai. Sí. La línia negra corre més que mai. Però es progressa una mica en termes de sensibilitat general col·lectiva o no? És més sensible si dius massa... De paraula potser sí, però de fet... Dius negre, jo... Clar, no sé, no sé. Sí, no, sí. Ah, ja havia guanyat molt, no? Sí. Jo, de quin color, per això? Jo suposo que ho fem pla sintètic, eh? I jo el que penso sobretot amb la gent gran, clar, jo em moc molt al nivell de professors i gent així, no? Hi ha molta cura d'un llenguatge políticament correcte. Ara, quan mateixes algun llenguatge políticament correcte, jo ja sé que quan entres en un lloc s'han de dir determinades coses, però quan marxes d'aquest lloc i després entres a vegades en converses privades, això t'ho puc dir als nanos. Tu a classe els demanes als nanos, per exemple, jo què sé, sobre la violència de gènere. En principi se suposa que tots ho tenen molt clar, perquè ho has sentit a dir, història, no sé què. A classe, o els hi dius, per exemple, sobre els immigrants, que el discurs ara també ha canviat perquè ara en venien molts, ara ja no en venen tants, però fins ara, clar, els immigrants... Però quan surten, després ja no està tan clar això, o quan parlen entre ells, perquè va tot sense parlar, o es posen d'acord, o, en fi, no començaré a dir tipus de llenguatges o actituds que tenen, no? Que dius, escolta, però no acabàvem fa un moment de... És la part fosca. Bé, no, ho dic perquè jo m'apuntaria més en això, que per cada argument positiu que hi és veritat, els llibres són molt políticament correctes, això ja hi estic d'acord. Els polítics, quan surten davant de les càmeres, són molt políticament correctes. En general. En general. Ahir sortia la Barberà, l'alcaldessa de Madrid, i com que li van dir que era el Mosso, va dir, diu, són uns hipòcrites, deixem estar la hipocresia i diguem la veritat. Diu, a mi no m'han regalat cap pis, tal, tal, com vulguem dir. Sí, m'han regalat un bolso, però ja ho sé que això no es podia dir públicament. Però, i penso que una mica hi és en aquest sentit. No del tot, eh? Jo també estic d'acord que ha millorat molt, almenys jo què sé, l'àmbit educatiu, per exemple, eh? Però també és veritat que hi ha molta façana, vols dir, no? De que també tu, molts nanos, per exemple, jo t'ho dic a nivell d'immigració, a les escoles que n'hi ha, no? Els conflictes, entre cometes, que es generen fora de classe o els odis o petites discussions que hi ha entre ells, cops de punys, garrotades... T'has fixat en el col·lectiu dels alumnes. Fixa, per exemple, doncs, compara ara, fa 40 anys, que ja hi arribem, el col·lectiu de mestres. Quina diferència, no?, el que es pretén de repartir o no.
aquest pretén de... Havien demanat la, mà, la paraula, sí. Quan estava llegint aquesta dissertació, bastant amb això, no? I no tant amb clau de que la idea d'això, que els poderosos són els típics, els que manen i que els... No, sinó molt més amb aquesta línia que s'indicava ara, que potser Nietzsche ara veuria això, veuria que tots en un pla no són racistes, no són masclistes, no sé què, i quan treus la vela de la vel que ens tapa, ho són molt, precisament potser perquè tenim reprimit o no tenim prou admès aquesta dimensió fosca de nosaltres mateixos, no? I que potser, allò que dèiem abans, primer cal conèixer l'home i després fixar les categories morals, potser hem optat per no reconèixer que som així, no? Llavors passa que en eleccions hi guanya Plataforma per Catalunya, no? O treu, i per què? Ui, si tots som tan bons i tots... No? Perquè potser no ho som tant, o perquè potser l'opció no permet, en el fons, o sigui, diguéssim, la vida no es pot explayar suficientment, no? Perquè estem reprimint, potser, quelcom que no sabem com tractar, que és el nostre mal interior, no? I potser jo el que vaig pensar és això, dir, doncs, sí senyor, és veritat, primer ens hem de reconèixer tal com som. I em va fer pensar en aquella pel·lícula última d'en Polanski, que aquelles dues parelles que s'abrallen, i no sé com es diu, que és una gent que acaba molt bé i acaba discutint-se. La més progre, la que està més a favor de l'Àfrica i del no sé què, i dels negres i tal, resulta que és la més agressiva després, i pega el marit perquè el considera massa totxo, no? I penses, bueno, potser és això, potser tota aquesta construcció del bé ens la fem oblidant que tenim una vida molt més important que això, no? I partim d'això. I per últim també em va fer pensar en una altra cosa que deia l'Albert Camí, que deia, diu, jo tinc, en el moment en què la disjuntiva sigui entre la justícia i la meva mare, per què optaré? Optaré per la meva mare. I segurament també ens passa a nosaltres això. Que tenim un conflicte a casa moral entre la gent que ens estimem i allò que pensem que és bo o dolent, per què optem? No? Jo crec que, vaja, és un bon criteri per pensar que el bé i el mal no són actituds, no són conceptes absoluts, sinó que cal partir del més contingent. No? I jo diria també que tant des d'una moral d'esclau com des d'una moral de noble, la part fosca no ens la treu ningú. I tant si estem en una posició com si estem en una altra, sempre tenim aquell altre bàndol, la part fosca. La persona que donada en el cas que deies és la part fosca. Si et segresten un fill, pots estar d'acord també a nivell teòric, doncs no s'ha de pagar, va tota rolla, però si segresten el teu fill... Clar, no, aquesta no seria la part fosca de la humanitat, la part fosca és aquella que aixampa l'altra. Sí, però això és el que és biològic que deies. És que no, però perquè ets la part fosca, és que no, és que hi ha un bàsic, hi ha un contracte social, si el contracte social no es compleix, tu quedes desvinculat al contracte social, no? Sí. Ah, si la societat no compleix amb tu, tampoc és perquè complir, vull dir, no, i això és el primer, Això està per davant, no? Vaja. Però em crida l'atenció el fet de l'ateisme, diríem, no? Sí. Es dona per suposat ja com a base. En Nietzsche, vols dir? I a la conversa en general. Ah, la conversa en general, sí. Tu creus que es dona per pressuposat l'ateisme com a punt de partida? No ha sortit la idea de Déu com a cap fonament de res sobre res aquí, en cap moment, no? No, sí. Bueno, seria un cert èxit de la crítica de Nietzsche contra el fonament teològic de la moral, no? Que al final ja ningú no posa com a fonament de la moral la teologia, no? El confirma que això està enderrocat del tot. Sí, confirma que Nietzsche ha guanyat, no? Sí. Bé, ens anem encaminant cap al final de la sessió i aleshores quedaria la feina per fer per la propera sessió. Tenim una dissertació, la segona, que és molt interessant, que està dedicada a l'anàlisi de la consciència de culpa. No sé si vosaltres heu fet mai anàlisi de la vostra pròpia consciència de culpa. Quan us heu sentit culpables, si no heu fet una anàlisi psicològica o filosòfica o religiosa o ètica o no sé com, d'acord? Que fa una anàlisi de la consciència de culpa que és típica de la cultura occidental dominada per la moral dels febles. Aquí està,
i aleshores intenta desenmascarar els mecanismes que, segons ell, actuen en aquesta consciència de culpa. I per tant la pregunta que es fa és: per a què serveix aquesta consciència de culpa? Per què la tenim? Per què la moral clàssica intenta suscitar en nosaltres consciència de culpabilitat? A què serveix? Per a què serveix? Quina utilitat té això, no? I si és una cosa tan, tan objectiva i tan justificada com sembla, o és una cosa més criticable del que no sembla. I per tant tota la segona dissertació està dedicada a aquest tema. El que passa que són molts paràgrafs, em sembla que són 25. I per tant jo us volia proposar, això em sembla que en el calendari ja està dividit així, de fer-ho, de treballar la segona dissertació en dues tongades, en dues sessions, no?